Pots llegir manga en català gratuïtament i de manera legal. I no qualsevol obra, els títols més potents. Sí, tal com ho sents, queda't que t'explico com. Shueisha segueix celebrant el seu 100è aniversari i aquesta vegada ens han presentat Manga Million, una plataforma on diuen que hi ha 1 milió de pàgines de manga traduïdes a idiomes de tot el món. I tenim la sort que el català és una d'aquestes llengües. En aquesta web podem llegir en català, recordo que de manera gratuïta, One Piece, que per cert també està en gallec i en euskera, Naruto, Jujutsu Kaisen, Guardians de la Nit, Chainsaw Man, Look Back, My Hero Academia, Haikyuu, Death Note i Nana. Només qualitat, si em pregunteu. Trobar els títols disponibles en català és molt fàcil. Només heu d'entrar a la web, fer clic a la lupa i un cop allà a la barra de cerca escriure-hi català. I allà us apareixeran tots. Aquesta pàgina web és temporal, però tot i que no he trobat informació oficial de Shueisha, el que sí coincideix en tots els llocs on ho he trobat és que estarà hàbil fins al desembre del 2027. És a dir, que teniu temps de sobres per posar-vos al dia de totes aquelles obres que potser no us heu pogut comprar. Però digueu-me, què us ha semblat aquesta notícia? Quin títol aprofitareu per llegir?